Catalunya encapçala la llista de comunitats autònomes que superen la mitjana estatal de sinistres laborals. L'evolució de la sinestalitat a Catalunya es, es mostra molt dependent, molt dependent del cicle econòmic. Baixa amb les èpoques de crisi, de crisi durant el, entre el 2008 i el 2012 i puja amb la remuntada econòmica a partir del, del 2013. En quant a accidents de treball en baixa, a Catalunya durant el període del 2012-2016 ha uh, experimentat un creixement constant. Hem passat de 73.702 accidents al 2012 a 89.174 i, per tant, hem tingut un increment d'accidentabilitat d'un 21%. Uh, aquest increment uh, passa en tots els tipus d'accidents. Puixen els accidents uh, lleus, un 21%, puixen els greus, un 8%, i puixen també els mortals, en quant als accidents lleus, hem detectat eh, una cosa que, que augmenta any rere any i és que algunes empreses se deixen al reconeixement i la declaració d'aquest tipus d'accident, sobretot perquè desvien cap al sistema públic de salut els danys que s'han causat a, a la feina i, per tant, dificulten el dret a l'atenció sanitària per tard de les mútues d'accidents de treball. En quant a l'evolució dels accidents de treball en baixar eh, mortals, el nostre país va presentar una davallada durant els anys 2012 i 2013, van passar de 66 a 50 morts respectivament i ha tornat, va tornar a remuntar el 2015 amb 69 morts i el 2016 eh, hem tingut 68 persones que han perdut eh, la vida eh, a la feina. Hi ha 302 persones treballadores que van perdre la vida al lloc de treball durant aquests 5 anys que hem analitzat i 132 persones treballadores que van morir com a conseqüència dels accidents en itinèria. Són 442 vides perdudes en cinc anys com a conseqüència dels accidents de treball i de la manca de prevenció a les empreses. El sector serveis és el que més despunta de manera diferencial respecte a la resta de sectors en quant a les dades dels accidents en baixa durant tots aquests cinc anys. Al sector indústria les dades es van conservar constants durant els anys 2012 i 2014 i van començar a repuntar una altra vegada el 2015, el 2016 es van incrementar i van haver 20.054 accidents en baixa a més. El sector de la construcció és un dels sectors que és més afectat, va ser més afectat per la crisi econòmica i per tant va experimentar un descens de l'accidentabilitat en baixa del 2012 al 2013 però el 2016 ha tornat a repuntar. Totes aquestes dades eh, de sinistralitat són conseqüències doncs, del tipus de mercat de treball que tenim, com us he dit abans, i són conseqüències primer del retorcés de, de, de la qualitat les de les condicions de treball degut a les successives eh, reformes laborals, la desregularització, la precarització, la precarització dels models de, de contractació, l'augment de l'atur la temporalitat, la flexibilitat, eh, l'exigència de flexibilitat eh, laboral, la devaluació salarial i, en definitiva, doncs, les condicions eh, laborals precàries que, que té el nostre eh, mercat de treball. També eh, fa incidència en aquestes dades doncs, la pèrdua de la influència dels delegats i les delegades de, de prevenció. També un altre dels problemes de, del nostre mercat de treball i per tant conseqüència eh, d'aquestes dades de sinistralitat és la infraidentificació i la infradeclaració de les malalties eh, professionals. Eh, exigim amb l'inspecció de treball que augmenti les accions inspectores. No hi ha suficients eh, inspectors i inspectores hi ha moltíssimes empreses eh, que no apliquen la llei, hi ha moltíssimes empreses eh, que són reincidents, surt molt barat per les empreses eh, no aplicar la llei en matèria de prevenció de riscos laborals i això no pot ser. Uh, hem de tenir també actuacions concretes per part de l'administració davant de la proliferació de les subcontractes i, i de la precarietat en la contractació en general. Nosaltres exigim que hi hagi una recuperació de la inversió en prevenció de riscos laborals i sobretot doncs, que les empreses uh, no vegin la prevenció de riscos com, com un cos, sinó com el que és, que és una inversió. També eh, volem una aposta decidida del Govern de Catalunya per l'estratègia catalana de seguretat i salut en el treball. Estem parlant eh, de, de dades que no són eh, acceptables i que estem parlant de que sabem que tenim solucions i que aquestes solucions tenen molt a veure amb les condicions eh, de treball.